pots pujar un pelín la veu del meu micro respecte a lo de fondo? Un pelín, eh? Si avui et sents guerrera... Vale, buah, superguai. El disc es diu Salvatge, primer que tot perquè hi ha una cançó que s'ho diu, però també per moltes altres coses, perquè Salvatge, la cançó parla d'un animal, d'una fera salvatge, però a la vida hi ha moltes coses salvatges, hi ha amistats salvatges, relacions salvatges, situacions salvatges, i jo crec que tota aquesta diversitat que abarca aquesta paraula és la diversitat amb les cançons que et pots trobar dintre del disc. Jo crec que és un disc que està ple de detalls, que les cançons són molt guapes, molt honestes, que et farà ballar, però et farà també, te lo pots posar per estudiar. Un disc únic, un disc especial, que no es tanca amb un estil únic, ni molt tancat, sinó que toca una mica de moltes parts i molts estils diferents. És una fulla enmig d'un huracà, fera salvatge, no em vinguis a buscar. Fera salvatge, salvatge, fera salvatge, salvatge. Des del primer moment teníem clar que volíem agafar també l'àmbit aquest del Mario com a productor, no només per gravants, perquè volíem aportar-li més coses a les cançons que teníem. Jo crec que per això la producció ha estat clau també en canviar les cançons, sobretot les que més mos fluixejaven des de primer moment, jo crec que han agafat un punx i una força que les posen inclús millor de les que primer pensàvem que tenien més força. I amb aquest procés productiu també hi ha el Raül, que és un altre client de l'Atlàntida amb el seu grup, però el Raül ens ha fet tots els arranjaments dels vents. És un crac també, i junt amb el Mario li han sabut donar doncs, una mica de força a les parts on els hi faltava les cançons i frescura. Les línies de vents del disc doncs, són fantasia. Al final no és que hi hagi una línia per cada secció de vents, sinó que el que hem fet és gravar un conjunt de vents per cada instrument i a la grup Ales doncs, sona molt més, amb molt més volum, i li dona un toc diferent. Queda tan compactat, tan compensat, que realment dins de la melodia que se pot sentir hi ha cançons que n'hi poden haver des de dos fins a quatre, normalment són tres melodies diferents, tres veus diferents, i clar, queda tot molt compensat i pot semblar que només n'hi hagi una. Els temes van canviar tant en funció d'estructures, arranjaments, ritmes que s'estaven proposant als temes, fins i tot va haver-hi temes que vam crear nous completament pel disc, hi ha temes que ja estaven bé com que funcionaven d'una manera i només els vam fer arranjaments nous, i altres que sí que vam entrar a treballar-los més des de baix i canviar-li una miqueta estructures i tempos, ritmes. Clar, tindrem dos canals nets, i una amb efecte, o sigui que sempre podem... Vale. Sí, sí. Llavors en el tros, en la línia de l'estribillo, jo crec que li queda un pelín de xorros. Jo crec que els punts forts, i aquí és on el Mario li ha donat tot, és la diversitat junt amb l'equilibri que fa que cap d'aquestes peces tan diverses quedi desplaçada del que al final acaba sent el disc. I el Mario li dona, junt amb els treballs acústics que ha fet amb naltros, com amb els treballs electrònics que li ha afegit, jo crec que li aconsegueix donar aquesta cohesió a tot el disc. I això, per mi, és la clau i la gran feina que ha fet el Mario. No ho he fet massa bé ara. El primer dia, la, el bon dia. Bueno, ja. A mi no em preocupa com toques, perquè sé que ho tocarà superbé. Em preocupa és que el so.
y que tinguem un so xulo. Però un segon l'invento, a veure. Cada cançó pot ser en si mateixa, té la seva pròpia personalitat, però també intentem treballar que tot el disc tingui una coherència. En primera cita vam buscar una barreja entre lo acústic, ja que hi ha una guitarra acústica molt predominant durant tot el disc, després el fet de tenir una secció de vents potent, i vam incorporar molts sons contemporanis, molts teclats, programacions. Llavors té aquests dos elements, tant acústic com electrònics, que feien també una miqueta pues, un repte, no? Que es fusionessin bé i que no estiguessin batallant un contra l'altre. Vam inventar dues cançons noves al disc, ¿vale? Hi ha dues cançons que s'han acabat de fer l'estudi. Una és Com un pop al mig del mar, que no s'ha fet tant de zero, perquè ja teníem com una melodia de vents i una semiestructura al cap, però sí que s'ha fet gairebé tota la lletra i l'estructura final mentre estàvem a l'estudi. De fet, jo me'n recordo un dia que el Mario m'envia un arxiu, un MP3, obro i em diu això és la que havia de ser la instrumental, i dic, ostres, com ha canviat, no? I va donar la casualitat de que tenia un micro i una targeta de so a casa i li vaig ficar la veu i al final vam acabar fent l'estructura. Si avui et sents guerrera, treu la incertesa a ballar, que avui tot valgui la pena, com si no hi hagués demà. I per altra banda hi ha Minimal, que sí que és una cançó feta 100% des de que vam entrar a l'estudi, i crec que Minimal ens ha ajudat a donar més cohesió, com deia, al disc, perquè Jeroglífics, que és la més balada, no quedés tan desplaçada i fos una cançó lenta però alhora bonica i ajudés a donar com tota la cohesió al disc. I sí, està feta durant els últims dies de gravació i de vegades fer-ho ràpid no vol dir fer-ho malament, sinó en aquest cas vol dir fer-ho bastant guai. La creativitat de vegades surt de quan te la demanen, diguéssim, que no tens temps per reflexionar-la, sinó te donen una idea i tu l'has de desenvolupar ràpid, i tot la vam desenvolupar. O sigui, va ser una cançó que el procés no va ser tan reflexiu, sinó va venir d'una idea, va venir una altra, i vam desenvolupar tot un tema d'aquesta manera, i jo crec que ha quedat molt, molt, molt maca. Aquí he après que l'important és petit però ens fa gegants, ja res serà com abans. Sé que potser tu no ho veuràs, però aquí on m'hi he fet gran veig les coses senzilles. Una de les claus del disc també és que està fet juntament amb amics i coneguts que són molt bons fent el que fan i que han aportat just el que necessitàvem a la corda que necessitàvem. Per exemple, el Marcel amb la guitarra, que el coneixem d'aquí de la comarca, el coneixo personalment de tota la vida. Jo sé que el Marcel és espectacular tocant la guitarra i li vaig proposar des del minut zero si volia ajudar-nos a gravar aquest disc i donar-li el seu toc, i jo crec que la feina del Marcel és espectacular, brutal.
I tal com el Marcel, també em puc parlar del Pepe i l'Enric, que són els Camarote, que també ens han fet totes les veus i coros i li han donat una harmonia als estribillos i als ponts que fan molta falta. Sense això no sonaria igual. Com a l'Helena, que també sobretot se nota molt a la cançó de Com un pop al mig del mar, i també al rumbet, doncs hi ha portat una veu femenina que li ha donat moltíssima força a les cançons. Si avui et sents guerrera, treu la incertesa a ballar. Agafa-li la cadera amb aquest ritme tombat. A part d'això, també destacar l'Ovidi a la percussió, que ens ha volgut gravar totes les percussions del disc, que això ens ho va manegar bastant el Mario, i també li dona un toc a la percussió espectacular. Los tres col·laboracions vocals, ¿vale?, que són, diguéssim, les que la gent notarà més. La primera és el Rubén Sierra, de La Pegatina, que ha vingut amb tota la seva energia i tot el seu power a donar-li molta, molta empenta i molta xitxa a una cançó. A una cançó que jo crec que se li escau moltíssim per l'estil i també perquè és en castellà. El Rubén normalment també ha cantat bastant més en castellà, però sobretot per l'estil de la cançó, que és la de Tira que va, i el toc que li ha donat a l'estribillo, però també al vers, que es va fer molt seu a l'estrofa, li dona, doncs, aquests matisos diferents a una cançó i que sonen molt pegatineros. Soplará muy fuerte el viento, sí. Equilibrio en una cuerda muy letal. Y antes de tirarte recuerda que a veces hay que seguir igual. Després, al Ginestar, els dos germans han vingut a una cançó molt més melancòlica que diguéssim, ens ajuda encara a que aquesta cançó tingui aquest son encara més melancòlic, si és possible. O sigui, si ja la cançó de per si era melancòlica, pues a més va quedar encara més melancòlica i va tenir una profunditat molt guapa. Y te estudio la mirada, jeroglífic difícil de desxifrar. Vull saber si aquesta brasa encara té força per tornar a cremar. I jo crec que els sentiments que aporten Ginestar a les seves cançons li han sabut portar la nostra. Les harmonies que fan sempre el Pau i la Júlia, de veu masculina i femenina, li queden espectaculars. Com de sangra la consciència del que va ser. I en un tercer tema participen els Iglú, que és una banda nova també superoriginal, que ha afegit molts elements com divertits dins d'un tema. I finalment, la col·laboració amb Iglú, que és un grup jove com nosaltres, que grava l'Atlàntida en el mateix moment, i que aquest toc jove, aquestes ganes, aquesta frescura que li ha portat a la trinxera, doncs encara la fan molt millor del que era. I jo vull destacar sobretot que són tres col·laboracions de tres artistes que jo escolto al cotxe. I, ostres, poder escoltar això al nostre disc cantant les lletres que nosaltres hem escrit és espectacular. I ara que tornen les nits, les ganes d'estiuejar, de sortir a fora i de començar a viatjar més enllà. Una aventura supernova, sé que no em decebrà. Una primera cita a l'Iglú que els dos hem d'escalfar. Torno, torno,
molta ni por de canviar, saben que sap que ningú sap el que el futur et ha de deparar. Em reinvento dia a dia pensant en el demà i tinc molt clar que part del viatge és el final. És el final. Deixa't anar és el single de, el primer single de Primera cita, i jo crec que és la millor cançó per ser-ho, perquè totes les cordes estan molt potenciades. Crec que la lletra és molt guai, crec que les melodies de vents és també de les més xules, i hi ha un solo de guitarra que va treure Marcel durant el procés de gravació, que és espectacular. Que no pugui oblidar. I sobretot jo crec que és una cançó que l'estribillo l'escoltes i te'n vas a dormir i arribes al llit i la cantes, i és un estribillo que es queda molt. Jo crec que per això també, perquè està en un punt mig de tots els estils que anem tocant, jo crec que reuneix moltes coses de tots, és una cançó cèntrica al disc, i per això crec que havia de ser el single. Per mi tenim molts singles dins del disc. Jo crec que ha sigut al final per aclamació popular que hem decidit que aquest sigués el single. Vull creure que hem intentat fer un disc que globalment està ple de singles. És que el teu vestit flot i balli amb la gravetat. Em pots mirar, però no llencis cap somriure que no pugui oblidar. Hi ha moltes raons perquè la gent escolti un disc com aquest. Primer, per l'honestitat amb la que ha sigut fet, el moment en el que ha sigut fet, per tots nosaltres, diguéssim, aquest disc, i personalment per mi, lo recordaré per el punt d'inflexió que ha sigut viure una pandèmia, desenvolupar-lo dins d'això, però hem creat com un micromón en quan estàvem treballant en el disc, no semblava que estiguéssim visquent tot el que estava passant al món, no? Nos van com refugiar en el procés del disc. I Salvatge és un CD que s'ha fet amb moltes ganes, molt treball, molta il·lusió, molt de suport de la gent, i al final el que transmet, jo crec que al final se transmet al CD, a cadascuna de les cançons, en cada segon. Jo crec que el disc la gent l'ha de comprar per moltes coses. Primer, i la més important, és per les ganes, el temps i la il·lusió que li hem ficat tots i cada un dels membres, els 7 membres del grup, però també amb la producció, amb la part visual i gràfica, amb els amics que ens han ajudat, com el Marcel, com el Pepe, com l'Enric, tothom li ha ficat il·lusió, tothom s'ho ha fet seu, i jo crec que això ja és motiu perquè la gent també s'ho faci seu, i es nota moltíssim. I també perquè és un disc que el fa especial com s'ha gravat en l'època que s'ha gravat, amb el temps que li hem pogut dedicar per tot això, i com deia, un caldo fet a foc lent sempre té més gust que un fet més ràpid. Vaja, potser.